Hola. Ai, hola. Hola, bon dia. Ja han arribat, els de la companyia de teatre, ja han arribat. Ja podem començar? Bé, jo sóc la Rosa, sóc una de les actrius de la companyia. Ah, n'hi ha més? Doncs clar, els altres actors deuen estar a punt d'arribar. Ah, doncs aquí no ha arribat ningú. Oh, però el tècnic i els decorats arriben abans i quan nosaltres arribem ja està tot muntat. I jo veig que... Avui no ha arribat ningú més, vostè és la primera i no hi ha cap decorat muntat. Vostè no és cap tècnic, no muntat res. Ah, no, jo sóc l'encarregat. Sóc l'encarregat. Ei. Ah, hola. Hola. Espera't, això. Així comença el nostre espectacle, que es diu Tot assajant Cyrano. Sí, és la història del Cyrano, però diferent, no? La Rosa és una actriu que arriba en el lloc on s'ha de fer la comèdia i es troba que no hi ha ningú, i ningú ha muntat els decorats, ni posat les llums, ni el vestuari, ni res. Només hi ha aquest senyor que és l'encarregat, però que no té idea de res, pobret, i de teatre tampoc. No, jo figura que és el senyor que està tota la vida vivint al costat del teatre, però no ha entès gaire bé encara què és el teatre i com funciona i per què i com. I ella li ha d'explicar. Volem fer entendre als nens que coneguin què vol dir fer teatre i ensenyar-los què representa fer d'actor i d'actriu, què vol dir posar-se i treballar un personatge i ensenyar tot una mica el que és l'ofici del teatre. I per l'altra banda, l'altre objectiu és també mostrar-los amb ells la història del Cyrano de Bergerac, que és un clàssic universal molt important, amb uns personatges preciosos, molt entranyables, sobretot el Cyrano de Bergerac, i amb una obra amb molts valors, on es parla sobretot de l'amor, de l'amistat, del ser íntegre. Des de la Perla 29 i amb la Rosa Gamis ja portem un temps treballant en aquesta mateixa línia, fent aquest tipus d'espectacles. Portem uns quants anys buscant la manera d'arribar bé als nens per explicar aquestes històries importants, els valors que comporten i una forma de fer teatre. La nostra idea és no baixar gens la guàrdia i pujar la manera d'entendre el teatre per nens, pujar-lo en el mateix nivell que entenem el teatre per adults. A més, en aquest espectacle hem volgut parlar de la màgia del teatre i fer arribar als nens una sensació que tothom tenim quan veiem un actor i un director treballant. Els veiem a través d'una cameta, des d'una cameta, i això fa que la Rosa pugui desplegar totes les seves arts de gran actriu per als nens. Doncs això, Cyrano és més o menys això. Tot assajant Cyrano és això. Cyrano és un personatge fantàstic. És un home molt especial. Dels cadets de la Gasconya. És el més valent i agosarat, no té mai por de res. Li agraden molt els llibres, la música, el teatre, però sobretot sap que li agrada molt la poesia. Escriu poemes cada 2 per 3, a cada moment i per cada situació. Fins i tot un dia en va fer un mentre lluitava espasa en mà amb un pobre bergant. La meva espasa us adoctrina, on us la clavaré i on necessitem unes espases, que això és una lluita, fosquim! O per aquí una cosa que serveixi d'això. Això! Les dents us peten i amb raó, la punta